Departament d'Educació ha comunicat el tancament del grup de P3 a l'Escola Malagrida per al curs 2020-2021. Se suma, així, el grup d'escoles públiques que enguany perdran grups i línies arreu del territori català. El Departament ha comunicat que aquest tancament es produirà de manera rotativa a les escoles públiques de dues línies d'Olot durant els pròxims anys, afectant a l'Escola Sant Roc, a l'Escola Pla de Dalt i l'Escola Visarroques. Des de les AFES públiques d'Olot ens oposem a la mesura i exposem que el tancament del grup a Malagrida i la resta d'escoles públiques suposarà una disminució en l'oferta de places públiques a la ciutat d'Olot, fet que implicarà que moltes famílies hauran de desplaçar-se si volen optar per una escola pública. El Malagrida és l'única escola pública d'Olot que comparteix zona amb les tres escoles concertades de la ciutat. Amb el tancament de la línia el curs que ve, s'oferiran en aquesta zona 22 places d'escola pública enfront de 125 de la concertada, suposant un greuge comparatiu que perjudica l'escola pública. Fa 2 cursos ja es va anunciar un tancament de grup en aquesta escola. L'alt nombre d'inscripcions va obligar el departament a mantenir les dues línies obertes. Aquest curs, l'escola ha tornat a omplir les dues línies sense quedar places vacants. A les concertades, en canvi, en van quedar 26 en conjunt. Pels motius exposats, no comprenem la decisió del departament. Ens manifestem en contra del tancament previst al Malagrida, així com a la resta d'escoles afectades, i ens sumem a la mobilització en defensa de l'escola pública. No a polítiques que afavoreixen el transvasament d'alumnat cap a l'escola concertada en detriment de l'escola pública. Sí al dret de totes les famílies a triar una escola pública de proximitat i de qualitat dins la seva zona educativa.